nosaltres ens acompanya telemàticament, sort de les noves tecnologies. Ell no ha pogut venir aquí, cosa que li hagués agradat. Ell és Ferran Suay, professor de Neurociència i de la Conducta de la Universitat de València, entre moltes altres coses, que clar, ell és doctor en psicologia, on exerceix de professor, com us deia, i ha estat també president de la Xarxa Europea per la Igualtat Lingüística i director del Servei de Formació Permanent i Innovació Educativa i del Servei de Llengües i Política Lingüística de la Universitat de València. Actualment és president de l'empresa Consultoria d'Estratègies Lingüístiques i de l'entitat sense ànim de lucre Tallers per la Llengua. Precisament per això, amb la seva llarga experiència com a assessor en la implantació del català a les empreses, ell ens parlarà precisament de si poden parlar més en català a les empreses. Hi ha una cosa que el cito literalment, que a mi em va frapar molt una de les vegades que l'he sentit parlar, que diu: jo us vinc a parlar des del futur. Dius, mare de Déu. Clar, ell viu al País Valencià i treballa i clar, al País Valencià ja sabem, la nostra llengua està en un procés encara de més minorització i de més crisi que no pas aquí. Per tant, és molt, molt i molt important la seva aportació i la seva visió i, a més, precisament, ell, amb aquesta ajuda que fa al món empresarial d'implantació d'aquesta RSC, doncs ens pot donar una visió molt interessant. Dit això, tenim la connexió amb en Ferran. Sé que ell ens ha estat seguint tota la sessió. El tenim connectat. Bé, són aquells moments que hem de fer musicals i que no passa res, ningú es mogui d'aquí, les connexions, mira, aquí el tenim. Ferran, moltíssimes gràcies. No sé si m'he deixat alguna cosa més. Sé que estem parlant de Blade Runner, tu ens vens a parlar des del futur. Moltíssimes gràcies, Ferran. Endavant, quan vulguis. Bon vespre a tothom. Compartiré la presentació ara. Bé, aquest és el títol que li hem posat a la presentació, si poden parlar més en català a les empreses, i en realitat la meva intenció és parlar breument d'això, de què ens passa, de quines conseqüències té això que ens passa en termes lingüístics, molt breument de què hem fet fins ara i com podríem canviar-ho i quins serien els desafiaments que tenim pendents o els reptes que hem de superar per tal de poder portar això endavant. El que ens passa es pot resumir amb un cercle viciós que és molt característic de la conducta humana, que és bàsicament prioritzar les recompenses immediates sobre les conseqüències futures, fins i tot quan aquestes conseqüències futures són perjudicials. Un exemple podria ser un pare que entra a un supermercat amb el seu fill i en algun moment el xiquet li demana alguna cosa que ell no vol comprar-li perquè no és bona per a la salut, exercint de pare, i llavors el xiquet s'entesta a aconseguir-la, entra en una rebequeria, acaba muntant un canyaret que fa sentir incòmode al pare perquè se sent ridícul. Efectivament, la manera ràpida d'aturar aquella incomoditat és comprar-li la llepolia o el que siga que ha demanat, però clar, això té una conseqüència perversa de cara al futur, que és que el nen ha après que la manera d'aconseguir les coses és muntar un canyaret. I, per tant, això li farà sensiblement més incòmode en el futur portar-li la contrària al seu fill en qualsevol espai comercial. N'hi ha múltiples exemples així, perquè efectivament es tracta d'un cercle viciós molt típic de la conducta humana. En el nostre cas, quan resolem la incomoditat que sentim en estar parlant català amb algú que no el parla, canviant al castellà, clarament incrementem la legitimitat del castellà o, el que és el mateix, agreugem el grau d'anormalitat del català. I com que a la gent no li agrada comportar-se d'una manera definida com a normal, podríem dir que tothom vol ser especial però ningú vol ser raret, llavors amb això ens estem clarament tirant pedres sobre la teulada. Mirem un parell d'exemples de com gestionen el multilingüisme. En Josep Maria Canyelles ha parlat d'empreses i multilingüisme. Doncs mirem com gestionen el multilingüisme dues empreses distintes, que de moment anomenarem empresa 1 i 2. En aquesta empresa, com veieu, hi ha
molta varietat d'idiomes dels membres. L'idioma del CAP és l'italià, l'idioma oficial de l'empresa és el castellà i l'idioma majoritari, que és el castellà amb un 37%. En canvi, en l'altra empresa hi ha uns pocs menys idiomes, però més presència del català, i resulta que l'idioma del CAP és el català i l'idioma oficial de l'empresa és el català i l'idioma majoritari, amb més presència que l'anterior, és el català. Mirem quines són aquestes empreses i què fan. La primera empresa és el Real Madrid, que amb el seu 37% de castellans, de castellanoparlants, fa del castellà la llengua comuna, malgrat que l'idioma del CAP era, en aquell moment, l'italià. Ara no. La segona empresa és el Barça femení, que amb un 48% de catalans i sent l'idioma del CAP el català i l'idioma oficial de l'empresa el català, fa el mateix. També fa del castellà la llengua comuna. Cosa que vol dir que la llengua comuna d'una empresa no depèn de nombre de persones parlants d'unes llengües o d'altres o de percentatges, depèn estrictament de què fan els parlants amb la llengua. Si el que fan els parlants amb la llengua és callar, llavors la llengua no té presència per molt que tinga percentatges o nombre de parlants originals. Bé, i què hem fet fins ara? Òbviament s'han fet moltes coses i bones des de molts punts de vista, des del govern, des de les empreses mateixes, des de les associacions, iniciatives individuals. S'ha esmentat aquell empresari que no sols potenciava el català, sinó que ell mateix feia classes de català. Hem fet moltes coses. Molt sovint s'han centrat en els aspectes formals, que també són molt importants, com ara la retolació, manifestos, normatives, publicació de bones pràctiques, etc., sense prestar atenció als usos lingüístics interpersonals d'una manera comprensible. Això de no prestar atenció perquè és el terreny més esvarós d'abordar, és el que es fa més difícil i el que és en principi menys susceptible de regulacions que siguin clarament efectives, però d'alguna manera hem volgut assumir que els usos lingüístics es desprendrien de les normatives, els escrits, els manifestos, les intencions, les declaracions, etc. I diria que amb els anys hem anat veient que això no és així, que els usos lingüístics no han progressat tal com ens hem anat dotant de més eines de caràcter legal o formal. Per a entendre la importància dels usos lingüístics ho podem veure d'una manera molt simplificada en un equip de treball amb només 4 membres. I a més ho veurem de manera que els percentatges són molt optimistes. Tenim un grup amb 4 catalanoparlants i un castellanoparlant. I tothom sap com funcionen aquestes coses de manera habitual, que vol dir que els que parlen català parlaran català entre ells, però li parlaran en castellà al que parla castellà. I això, en aquest grup de 4 persones, ens dona un 64% de converses en castellà respecte a un 36% en català, amb una majoria del 75%. Simplement aplicant l'ús lingüístic, l'hàbit lingüístic més habitual, que és el que anomenem submissió lingüística o tècnicament la norma de convergència a la llengua dominant, que simplement estableix que quan algú et parla en castellà, doncs li respons en castellà. El resum d'això és que, en aquest cas, les matemàtiques diuen que 3 més 1 igual a 64. Igual a 64% en castellà, que òbviament es converteix en l'idioma comú d'aquest equip de treball, que quan algú entra en contacte amb aquest equip fàcilment pot tenir la percepció que es tracta d'un grup castellà, perquè serà la llengua que sentirà més freqüentment. I un aspecte molt important és que la necessitat de saber català desapareix tant per a D com per a qualsevol nova incorporació que entre al nou equip. Que per una banda, si és catalanoparlant, copiarà els hàbits lingüístics de les persones que ja hi són al grup, i si no ho és, entrarà en la mateixa dinàmica de
percebre que no hi ha cap necessitat d'aprendre el català i, per tant, no l'aprendrà, perquè no ens oblidem que aprendre idiomes és una tasca cognitivament complexa i que demana molta capacitat computacional del cervell, és a dir, demana molt de consum energètic del cervell, i una de les tendències fonamentals del cervell humà és a la comoditat. Bé, no és específica del cervell humà, els altres animals també. Llavors, si establim les coses de tal manera que la solució còmoda és perfectament efectiva, tenim mala peça al teler si volem que la gent aprenga el català i el faci servir. És a dir, si a algú se li permet que la solució més còmoda per a ell li resulta perfectament efectiva en l'entorn en què es maneja, hi ha molt poca probabilitat que opte per una solució més incòmoda com és la d'aprendre un nou idioma. Per tant, jo diria que la lliçó és que no podem fer dependre la llengua dels usos espontanis. Les cometes estan perquè no són gens espontanis, els usos han estat abonats i instal·lats i estimulats durant molt de temps per terra, mar i aire, des del punt de vista normatiu i des del punt de vista pràctic i sense cap mena de complexos ni de por d'estar perpetrant cap mena d'obligació. Si continuem confiant en els usos lingüístics espontanis, el sistema sempre convergirà cap al castellà. I fins i tot si tenim majoria de catalanoparlants, que ja sabem que no és així, el sistema convergirà cap al castellà. Ens hem trobat moltes vegades, per exemple, en accions formatives en escoles, que algun professor ens diu no, si jo pràcticament no parlo mai en castellà. Bé, en realitat, només amb un nen. Clar, quan preguntes, dius, quants nens castellanoparlants tens a la classe? No, un. Clar, llavors, el que passa és que ell parla en castellà amb el 100% de la gent. I, casualment, aquest 100% és només una persona i, per tant, la percepció és que és una presència mínima, pràcticament simbòlica del castellà. Quan entren 10 persones més en aquella classe, s'haurà multiplicat per 10 l'ús del castellà. Per això l'espontaneïtat no serveix i el que cal és un pla d'acció que entraria ja en el punt de com podem canviar l'statu quo. Bé, en termes generals, podríem dir que els usos lingüístics es veuen afectats per impulsos descendents i per impulsos ascendents. Quan dic descendents m'estic referint a accions de caràcter institucional com les lleis, les normes, les promocions, etc. I impulsos des de baix, que vol dir l'acció de parlants individuals, associacions, empreses, que només amb la confluència dels dos vectors es pot mantenir o incrementar, que és el que necessitem ara mateix, la salut social del català. Què poden fer les empreses? Bé, jo crec que l'objectiu seria molt clar, es tracta de naturalitzar o legitimar l'ús del català normal i en tots els àmbits, és a dir, recuperar per al català la funció que li correspon a la societat catalana i la funció que ha tingut en la societat catalana abans de la instal·lació d'una anormalitat política que ha capgirat la situació en favor d'una altra llengua, en favor del castellà. I la metodologia que proposem és els plans lingüístics d'empresa. El conseller ha esmentat una acció de la Conselleria de Política Lingüística per a facilitar a les empreses l'aplicació de plans lingüístics, que són eines estratègiques que parteixen d'una diagnosi de l'estat actual de l'ús del català en tots els nivells, incloent-hi els usos interpersonals en una empresa. Això és la base per a dissenyar una sèrie de propostes per a incrementar la presència del català en tots aquests àmbits en què ha estat estudiada, que dona pas a la tercera fase, que és l'aplicació de les accions dissenyades, que es fan
en col·laboració amb la direcció de l'empresa, i una vegada s'han acabat d'aplicar, es passa a una quarta fase d'avaluació per comprovar els efectes i que retroalimenta el disseny per tal de modificar allò que siga necessari. La part important és que, com diuen els jugadors d'escacs, és millor un mal pla que cap pla. I, clar, nosaltres no apostem per mals plans, sinó per bons plans, però en qualsevol cas, la idea que deixar-ho a l'espontaneïtat és una mala aposta. El que necessitem és planificar, analitzar amb realisme la situació en què estem, dissenyar amb intel·ligència les accions que poden servir per a corregir-les i aplicar amb eficàcia i diria que amb valor les accions per tal d'aconseguir millores que siguen observables i avaluables en tots els àmbits d'ús del català, que inclou, com veieu en pantalla, doncs, els aspectes purament formals com escrits, cartells, programari, pàgines web, etc., com podeu imaginar. Inclou la redacció d'un protocol lingüístic, que seria una mena de document amb vocació d'estatut de l'empresa, en què s'expliciten i es defineixen les bones pràctiques de l'empresa. Un exemple pot ser quins criteris i quina informació donem a les persones que contractem. És a dir, independentment del fet que moltes empreses no poden permetre's el luxe de demanar un C1 o un B2 a tot treballador que hi vol treballar, perquè necessiten mà d'obra i no n'hi ha prou gent, però també hi ha la informació que es dona al treballador en el moment que entra, que és una clara finestra d'oportunitat que pot influenciar de gran manera quina és l'actitud que aquest treballador tindrà respecte al català i, per tant, la seva conducta futura respecte al català. I també s'aborden els usos lingüístics interpersonals, els interns i els externs, tenint en compte els usos verticals, és a dir, de les persones que estan en les parts altes de la jerarquia cap avall, com els usos horitzontals entre persones del mateix nivell, i també els usos externs amb clients, amb proveïdors, amb administracions, amb tota mena de personal que no pertany a l'empresa. Jo he estat pensant bé quins eren els 3 reptes que volia citar com a reptes que s'han de superar, i diria que el primer és la inèrcia, i la inèrcia és a no prestar atenció als usos interpersonals. Ja he dit, perquè són difícils d'avaluar, en primer lloc, però també difícils de modificar, sobretot si ho fem de manera intuïtiva i sense recórrer als mecanismes que, afortunadament, la psicologia coneix en certa mesura. La inèrcia ens porta cap a incrementar la invisibilització del català. Crec que l'exemple que hem vist amb el grup de 4 persones ho il·lustra clarament. Si no fem res, la tendència és a que la llengua dominant es vagi menjant llocs de legitimitat de la llengua pròpia. El segon repte em sembla que és la por. Passa molt sovint, en moltes àrees de la conducta humana, però nosaltres ho hem vist en els últims 20 anys, especialment en el canvi d'hàbits lingüístics. Passa que la prevenció que fa la persona, la predicció que fa de com serà la realitat si ella opta per parlar sistemàticament en català, sistemàticament és molt més greu, molt més potent del que realment passa després. I això ens ho han dit moltes persones que han arribat a prendre la decisió de mantenir-se en català encara que els parlen en castellà, i que al cap d'un temps ens han dit que els hi han passat moltes menys coses, molt menys inconvenients dels que pensaven que els passarien. I la por absolutament generalitzada que tenim d'imposar el català. Clar, si només podem fer que altres persones parlen català
perquè s'enamoren del català o desenvolupen una afinitat emocional pel català, tenim realment molt mala peça al teler. Jo entenc l'aport de semblar que estem imposant. Totes les llengües s'imposen i les llengües s'aprenen quan són obligatòries. És a dir, si ara emigrem a Helsinki, probablement acabarem aprenent Suomi perquè serà molt difícil fer una vida plena allí sense saber Suomi. No vol dir que ningú ha de venir disfressat de policia a dir-nos parleu català, parleu català. Aquesta forma d'imposar és reprovable i, a més, és generalment inefectiva. Però una llengua ha de ser percebuda com obligatòria i és percebuda com obligatòria quan és utilitzada generalment per tothom. Quan és llengua ambient és clarament percebuda com obligatòria en el sentit que cal aprendre-la. I sovint ens han dit treballadors que seria molt bo que fos obligatori perquè això els donaria un impuls per aprendre la llengua. I per contra, nosaltres estem sobretot preocupats de que quan fem una acció en favor del català no siga percebuda com una imposició per a aquelles persones que encara no saben el català. Aquest focus en preocupar-se que no siga percebuda com una imposició és un dels problemes que tenim obligació de superar si volem aconseguir èxits. I el tercer és la inconsistència, que és el que passa quan es dicten normes que després no es fan complir o es diuen coses i després les accions les desmenteixen, que és el que he anomenat ahir boicot actiu involuntari o de vegades l'he dit contraprogramació. És, per exemple, si un treballador quan entra a una empresa a treballar li fan una explicació de la importància que té el català per a aquesta empresa i com és la llengua pròpia de l'empresa i l'empresa la vol promocionar, etc. Fins i tot se li explica que en un temps determinat caldrà que tinga un certificat B1 o B2 o el que siga. Això està molt bé, això segurament propicia una actitud per part del treballador de voler aprendre aquesta llengua perquè entén que serà útil per al seu desenvolupament i futur laboral. Si l'endemà, quan entra a treballar, l'encarregat li diu «Buenos días, Juan, ¿cómo va?», acaba de multiplicar per 0 totes les accions que s'han dissenyat, preparat i executat en el moment de la contractació. És a dir, la inconsistència bàsicament el que fa és multiplicar per 0 moltes de les mesures que han requerit un esforç, una preparació i una publicitació. Diria que aquests són els 3 principals reptes que necessitem superar per a ser capaços de dissenyar polítiques lingüístiques eficaces, aplicades i adaptades al món de l'empresa. Com a resum final, diria simplement això, que els principals obstacles els posem nosaltres mateixos i això, d'alguna manera, és una bona notícia perquè també vol dir que els podem retirar nosaltres mateixos. Quan l'obstacle està posat per un altre, d'alguna manera també depèn de l'altre retirar-lo, però som nosaltres els principals factors limitadors de l'ús sistemàtic del català. El segon punt seria que planificar és absolutament necessari. Les accions aïllades o desconnectades i no lligades per un pla tenen un impacte extraordinàriament menor que aquelles que es planifiquen i es duen a terme d'acord amb el pla, i que els usos interpersonals no són la conseqüència de les accions formals que emprenem. Són, des del nostre punt de vista, més bé l'esquelet autèntic de l'edifici i el que el dota d'estabilitat i el que permet que, malgrat que hi hagi noves incorporacions i que les noves incorporacions tinguen un perfil lingüístic i identitari distint de les que hem tingut en les darreres dècades, si els usos lingüístics són sòlids, les noves incorporacions també s'incorporen als usos lingüístics i, per tant, no són elements que treballen en contra del predomini social del català. Però això només passa si els usos lingüístics són consistents. Si els usos lingüístics són submisos, és a dir, si qui arriba i ja coneix el castellà
experimenta que amb el castellà en té prou i que més encara els altres es pleguen al seu idioma i fins i tot els seus caps o els seus superiors jeràrquics se subordinen idiomàticament a ell, el percentatge de gent que en aquestes condicions optarà per fer un esforç addicional i aprendre català és previsiblement molt baix. I la bona notícia, diguem, per acabar, és que tenim un ampli marge de millora i que si ens decidim realment a posar fil a l'agulla, hi ha moltes coses que podem fer. En alguna ocasió algú ha suggerit si arribàvem tard per a aquestes coses i jo la pregunta que vaig fer és si el mes que ve arribaríem més tard o més prompte. Doncs la idea és, com més prompte comencem, com més prompte posem fil a l'agulla, més resultats podrem tenir. Moltes gràcies per la vostra atenció i disculpes per no haver pogut arribar-hi en persona. Bé, ara ja estem arribant al final de l'acte, d'aquesta primera jornada. Us havia posat una pausa, però no feu cas perquè no la fem. Anem seguidets, perquè així anirem al tercer bloc, que és el que tots estem esperant. Bé, ara començarem amb un debat on el moderaran Josep Lluís Segú, empresari i patró de la Fundació Vincle. També intervendran en Jaume Roures, president de Bacus Futur, i Josep Mateu, president del RAC. L'objecte de debat és el potencial que té el català per fer negoci empresarial, que seria una mica com al final ja d'aquesta jornada de dir molt bé, hem posat tots els fonaments, hem posat una mica l'esquelet de com el català és importantíssim a l'empresa i totes les eines que podem fer servir per implantar-ho, i ara tindrem 3 empresaris d'un gran que ara mateix passaré a presentar-vos per poder parlar de com fer servir aquestes eines.